Bé, bona tarda, per dir-ho d'alguna forma. Avui ens trobem en un dia especialment difícil, especialment dur, amb el que, sobretot, el que s'ha demostrat és l'estructura mental de l'estat espanyol. Quan nosaltres pensem de quina manera actuarà l'estat espanyol, sempre hem de preveure les pitjors dels escenaris, les pitjors de les circumstàncies. I això és el que ha passat avui. D'una manera absolutament arbitrària, injusta i legítima, ha empresonat el nostre govern. I això ha de servir perquè Europa vegi com es gasta el seu soci espanyol, Espanya. Com es gasta, quin nivell de democràcia, quin nivell de llibertat respecte a l'estat espanyol. I això ens ha de servir per continuar una tasca que mai ningú va dir que seria fàcil, ningú. Tots sabíem que era complexa i avui en dia avui forma part doncs, tot aquest entramat, tota aquesta feina dura i àrdua que hem d'assolir fins al dia important, que és el proper 21 de desembre, amb el que s'ha de demostrar el país, el nostre país, ha de demostrar la seva capacitat d'exercir la democràcia, el proper 21 de desembre.